Hola, anem a començar la classe. Ara us explico les afinitats. Crec que tinc problemes de connexió amb Instagram. Pues res, avui Instagram res. El core d'avui, bàsicament, el foco està en la part superior del cos. Els abdominals, evidentment hi ha treball de glúteo, tot el cinturó abdominal, hi ha molt treball d'esquena, molt treball d'ombro, molt treball abdominal. Ara estem al terra tota l'estona, així que prepareu-vos. Sí? Doncs comencem. Panxa amunt. Col·loca les mans sota la zona lumbar. Comença. Toques. Apreta la panxa, amaga-la bé, cap a la teva columna. Has de començar a notar tensió abdominal. Els toques són lleugers. Anem a fer un bloc més intentant no tocar el terra. Calma. Empenyant-nos aquesta al terra. Crans lent. A dalt. A dalt. A baix. A baix. Porta les costelles a la cadera. I empenys el melic en dins. Combina un crans, un twist. Lent. Crans. En el twist, projecta el hombro cap al genoll. Ens atrevim a fer molt de rebots, deixa els genollets a dalt. Un, dos, un, dos. Si crunch, twist. Important, mantens el melic en dins, per sentir la tensió abdominal, quan treballes la força. Última. Pon a dansa de l'onze als glutis. Aperta els glutis, empenya els braços cap al terra i assegura que lleves la cadera, baixa un dit i puja. Sols baixa un dit i intenta pujar al màxim. Clava els talons al terra. Continua. Has de començar a sentir com preparem la part posterior del cos. Bravo. Queda a dalt. Peu dret davant, pam, i torna enrere. Esquerra, enrere. Anem a fer-ho lent. Controlant la cadera, que no caigui. Accelerem una mica. Dreta, esquerra. Un, dos, un, dos. És la teva cadera que no caigui. Torna a baixar. Fem el combo. Grans twist, genoll a dalt, vinga, amb dos rebots. Un, dos, un, dos. És una elevació i una rotació. Treballa recte, abdominal, obliqua. Doncs una més en cada costat. Sí, sí, o abraça els genolls, puja i comencem tota la sèrie
Has de sentir ara molt el treball abdominal i també la cintura escapular. Molt bé. Col·loca, posa't els ombros, puny amb puny, amaga la panxa i puja genolls, baixa genolls, plens. Estira, baixa. Aquest serà la teva opció si no tens molta fatiga o et fan mal les lumbars, ¿vale? Perquè anirem progressant. Intenta que la teva cadera l'estirar, no puixi. Queda cada alt, separa dreta, separa esquerra, junta dreta, junta esquerra. Emprena, obre, obre, tanca, tanca, obre, tanca. Només. Bé, baixa els genolls. Taula. Col·loca les mans sota els ombros. Empeny les teves mans contra el terra. Treu genolls. De què fèiem de caminar? Obres. Obres. Tanca. Tanca. Ho farem dos vegades. I atenció, mira amb qui ho combinem. Eleva cap a dreta. Baixa, torna a obrir, obre, obre, tanca, tanca, una vegada més. La cadera quieta, elevacions laterals de val 1, 2, 2 més, ben bé? I baixem. Panxa amunt. 100. És que no fem pilates. És un gran treball abdominal. Col·loca els genolls damunt de la cadera. Braços llargs. Puja. Cap. Separa els ombros del terra i comences a bombejar amb els teus braços. La mirada és al melic. Has de sentir la base de les escàpules enganxades. Si vas bé, prova d'estirar cames. Contrau l'abdomen. El sacre enganxat. Abraça. I tornem a hover. Sí? Pons els ombros. Vinga, tornem. Puja els genollets. A baix, a dalt. Un pèl més ràpid. Abans, a dalt. Allarga la columna, l'has d'estabilitzar amagant la panxa. Comença amb l'esquerra, ho fem lent. Obre esquerra, obre dreta, tanca esquerra, tanca dreta. El treball aquest és important que la teva columna no faci esses, que es mantingui estable. Una més, en el melic ben fort. Si fa mal a lumbar, mantinc genolls al terra. Baixa genolls, tabla. El que hem fet abans, ho va fer un pelet de gràfica. Vinga, col·loca la tabla. Junta peus. Puja el pit. El vell es marxa al terra. Comença amb l'esquerra i res. Obre, obre, tanca, tanca. Obre, obre, tanca. Tanca. Una més. I eleva. Un, dos. Un, dos. Allarga la columna. Torna. Obre. Un, dos, tres, quatre. Allarga les cervicals. La mirada. Per davant de les mans. Empenya amb els braços. Vinga, eleva lateral. Un, dos. Allarga bé la columna. Quatre més. Està mal, no? Vinga, 100. Enrere.
Let's do it. Venga, vámonos. De nuevo, y tomo la cadera. Brazos y arms. Mirada al pelí. Sonpeja. Allargan brazos. Me llevo una pilota. Amagame la pancha. Estira cames. Y si subo el pilatero y nada, exhala, amagan pancha. Inhala, exhala. Oh, abraza genolls. Anem a entendre el treball oblicu. Recordo que avui ens quedem al terra. Braços en creu. Genolls amb la cara i deixa caure els genolls cap a mi, cap endavant. Bravo. Puja el braç del fondo i solament puja dos dents. I baixa el dos. A dalt. Imagina que vols agafar el sostre. Puja. Atensant les costelles a la cadera. Mira, genolls. T'han de quedar davant quasi del teu melic. Tres rebots a dalt i estires la cama de dalt. I baixes. Tres. Dos. Recull el braç també. Anem a portar el genoll més al pit. Continua igual o alterna amb l'altra cama quan reculls. No està malat. Panxa baix, taula. Tots els flexors laterals amb genolls o sense, col·loca el cap per davant, braços llargs. Peus junts i lent. Mira, obre el peu dret. Genoll al polze. Estira. Junta. Primer fem dret, esquerra. Obre. Genoll. Estira. Més ràpid. Un, dos, tres, quatre. Obre, polze, estira. Un, dos, tres, quatre. Braços són columnes. Una més i ho tens. Estira. I tal com estàs, canvia les cames de costat, perquè és que ens hem de veure. Col·loca braços en creu, igual que abans. Junta els genolls i deixa'ls caure cap al meu costadet. Puja el braç de darrere i pugem en dos temps a dalt. A baix, a dalt, a baix. La cintura es manté al terra. I has de notar costelles com busquen la cadera. No t'ajudis molt amb el braç del terra. Triple rebot i estires la de dalt. 3, 2, 1. Les cames són opcions, però queda't en l'opció que tu veguis que realment estàs localitzant l'esforç. Pots coordinar amb l'altra cama, portant el genoll cap al pit. Aquí ens queda una repetició més. Bravo. Tabla. Fas el que hem fet abans. Però ho repetim tocant el terra o deixant el peu a l'aire. Amb genolls o sense, peus junts, mira, obre l'aire, genoll, polze, estira l'aire en diagonal, tanca, obre, flex, obre. Recorda l'opció d'abans que era tocant el terra i si necessites col·locar el genoll, està genial. L'important és que no perdis la tècnica. Mira. Flex. Pots quedar amb aquest ritme? O accelerar. Un, dos, tres, quatre. Obre, colze. Obre. La teva columna llarga. Obre bé el teu pit. Què tal els braços ja? Ja us he dit que avui era
molt tronc superior. Després, oh, baixa. Braços llargs, és que l'últim de cintura. Panys amunt, criss-cross, fes. Atenció ara com anirem progressant. Mans, puja el capet, lent, lent, obre bé. Projecta l'ombro cap al genoll. Pots quedar-te aquí o estirar. Ara de què dependrà? Si tu notes que treballes més de l'opció anterior, està perfecte. Anem buscant el teu nivell. I farem un recte més. Acelera. Un, dos. Obrim els colzes. Oh, abraça. Va, que ja se va, quasi, quasi ho tenim. No està mal, eh? Anys abans, tornem a fer tot un treball de core, de tota la cintura abdominal. Comencem amb hover. Mega bàsica radiana. Recordeu com feies al principi? Genoll a dalt, allarga columna. Baixem genolls. Pugem, com el que fèiem de la segona cançó, o segon extra. Amaga la panxa. Sempre pots quedar-te en un hover estàtic. Empenya els colzes cap als peus. Atenció al cor. Mira, obre dreta. Obre esquerra. Flexiona els genolls. Estira. Ara combinem. Junta. Junta. Toca lleugerament genolls al terra. I repetim. Obre. Obre. Aig, baixa, puja que m'ha tingut l'anterior. Tanca, tanca. Anem a donar temps? Vinga, jo us de guió. Obre, obre, flex, estira. Junta, junta, flex, estira. Un, dos. Si no tens tensió lumbar, no obris i fes les pujades i baixades de genolls. Ens queda una més. Oh! I ho tenim! Panys amunt. Som-hi! Tota la sèrie abdominal. Panys amunt. És tu, eh? Que ve ara? Puja les cames. No mata que les estiguis del tot. Si tens molta tensió en els isquios, pugem amb els braços estirats, empenys menys que endins, pugem en 4 temps, a dalt, 4, 3, 2, 1, i baixo en 4, 3, 2, 1, puja, 1, 2, 3, 4, imagina les costelles com un acordió que va ara cap a la cintura, amaga la panxa, empenya el menys que la columna. Doblega el genoll, és el que necessitis. Bé, anem a aplicar una obertura, mira. Puja, obre, tanca, baixa, obres, tanques, a dalt, separa, a baix. Imagina un corset que t'està estrenyent al màxim la teva zona abdominal. Puja i baixa. Oh, abraça. Som-hi, tornem a hover. Comencem amb l'altra cama ara, d'acord? Farem llevers i un pèl·lic més ràpids. Perquè són tres sèries d'aquest. Recorda l'opció, obrir genoll. O si no,
solament alternant si veus que és massa intens. Colzes cap als peus, panxa endins, comencem lent. Obre esquerra, obre dreta, genolls al terra, estira, tanca, junta, terra. El terra és com si cremés, eh? No te recolzis molt. Obre, flex, estira, tanca, tanca, canviem el ritme. Vinga, som-hi. Obre, obre, flexiona, estira, junta, junta, flex, estira. Has d'empenyar el mínim de la columna per notar com millora la força en el teu abdomen. Obre bé el teu pit. Tira de les escàpules cap a la cintura. Oh, bien. Anem al combo abdominal. Panxa amunt. Fins amb l'obertura. Veure un corse que t'estreny, que te tanque. Oh. Som-hi? Pujant lent. 4, 3, 2, 1 i baixant. 4, 3, 2, 1. Amunt. 1, 2, 3, 4. Amunt. Pot ser flexionar els genolls, eh? Vinga, som-hi. Atenció ara. Puja. Obre, tanca. A baix, stop. Obre, tanca. Busca els peus. La mirada en diagonal. Allà, no miris el sostre, no pengis el cap. Ai, que em perdo jo. Última. Oh. Som-hi. Última opció. Joder, ho feu igual que abans, baixar genolls, obrir, o ho fem amb salt. Sí? Mira, ho proves. Obre, baixa. Un, dos. Quan saltis, és l'opció que et dona, intenta que la teva cadera no salti. Per això has d'apretar fort, melic endins. Empenya amb braços contra el terra. Últim. Oh, som-hi. Tot el treball d'esquena i arcarà. Mira, m'encanta aquest exercici. La taula invertida. Senta. Col·loca les mans. Pots obrir una mica, no passa res. I tens que mirar cap allà, una mica diagonal. Sobretot nota que empenys, que amagues la panxa i que estan els braços molt estirats. Puja cadena, toca davant i senta. Amunt. I a baix, què treballem? Part posterior, és molt important que levis el pit. O tocant o mantenint l'aire. Tu decideixes. Si puges, alinea els genolls. Notes la força? Puja el pit cap al sostre i mira sempre al davant. Dos més. Últim. Bien. Mira, queda. Stop. I prova de portar la cadera entre els braços. Allarga. Si no t'hi cap, no et preocupis. Senta tal com feies abans. Provem. Aguanta aquí. Anem a fer tres rebots. Mira, 3, 2, 1 i enrere. 3, 2,
guardar, allò que veieu és el peu de la meva filla. No passa res. No passa res. Entrenem en família. Si no pots portar la cadera enrere, senta't. Us vull fer un repte. Descansa una mica les mans. Anem a provar la taula sencera, però en isomètric. Estira les cames. O mantens la cama flexionada. Aquí en pells, mira, obre el teu pit. Puja la cadera. Eleva el pit. Intenta juntar les escàpules i pujar més cadera. I eleva el pit. Unidor, no? Oh! Som-hi. Panxa baix. Avió. Més elevo la cama contrària. Apreta bé els glutis. Puja i baixa. Puja i a baix. Empeny el pubis cap al terra. La cadera està al terra. Intenta pujar des del quàdriceps. Tenim els problemes per repetir el vídeo. Bueno, això que ha passat. Pues nois, haurem de tancar-ho. Pues Laia, fora. No sé què ha passat.